Així, a les pluges del mes d'octubre vam tindre problemes importants d'acumulació d'aigua i hem actuat ràpida i eficaçment. Abarquem una cruïlla, una manzana pràcticament sencera, perquè el projecte és més ambiciós. Comença en la rotonda del Pi i arriba fins a l'altre extrem, a la via de servei de l'Avinguda d'Alacant, creuant tot aquest camí vell d'Oliva, que és on hem canviat l'asfalt, on hem restituït l'asfalt i on hem canviat tot el col·lector de baix. Hem multiplicat per 6 la capacitat de poder anar evacuant l'aigua de la pluja i això beneficiarà a les empreses que estan així. Destacar lo bé que ha funcionat en aquest cas la col·laboració público-privada, que ens va permetre canviar en temps rècord el projecte inicial, que ha permès substituir tot el col·lector d'esta avinguda d'Oliva per uno amb molta més capacitat i així ajudar a evacuar millor les aigües i evitar inundacions. Ho hem fet a través d'una inversió de l'Ajuntament de Gandia, de l'IBACE i de l'empresa Wikifood al 40 i al 60% respectivament, i amb una inversió de 600.000 euros, que se suma a les moltes inversions amb les que hem anat millorant i garantint competitivitat de les nostres zones industrials, polígons i per això també de les nostres empreses. La inversió total del 2017 fins al dia d'avui serà de pràcticament 5,9, quasi 6 milions d'euros en modernitzar, canviar, millorar les nostres zones industrials i els nostres polígons, que són un barri més de la ciutat de Gandia.